Ferran! Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport, benvinguts un dijous més en este 23 de febrer, o 23F, on anem a analitzar, efectivament, pues, com cada dijous, l'actualitat esportiva de Gandia i de la comarca, avui centrats en el Club de Futbol Gandia, i benvinguts, per tant, a esta vaga lliure de l'opinió amb els que més saben de futbol, evidentment, i sense dubte, de la nostra comarca. Com sempre, anem a començar esta ronda de presentacions amb Berna Martí. Martínez, Berna, molt bona vesprada. Nuevo look. Sí, un poquito más hipster. Molt bé. Nacho Soler, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc, què tal? Tu continues igual, mateix look, así sí. No n'hi ha res nou. I Jesús Moratal. Què tal? M'encanta el naranjito, estàvem comentant tu antes fora de càmera. Tu eres més jove, tu sí. Això no ho has conegut. No, jo ara mateix. És lo bo de la joventut, veritat, Berna? Bueno, Berna tampoc. A mi m'havia agradat conèixer, eh? Sí? Bueno, no estarà mal, potser d'ací uns anys tenim un altre Mundial. Bueno, sí, mira, veurem què passa, perquè tot el lío que està vent ara en el caso Negreira, no se sap massa bé, però no anem a parlar d'això. A lo millor són melones del Tomelló. Sí. No anem a parlar del caso Negreira, no us preocupeu, no vull parlar del caso Negreira. Vull parlar del club de futbol Gandia. Jesús, vas estar el dissabte en el Roís de Corella, veient el partit, que ja veus tu quin equip m'ha buscat? Que dels quatre, sol Jesús va veure el partit. Professional, Jesús, no? Conta'ns, què tal? Com vas veure el partit? Com vas veure el club de futbol Gandia? Jo el vaig veure molt bé. És cert que el Villarreal és un equip que intenta jugar. De fet, el gol que marca el Gandia és una eixida de valor del central del Villarreal, que vol eixir en conducció, li recuperen el valor, i ell mateixa després comés el penal, que a la postre va ser el gol definitiu de Mauro, no? Però vaig veure el Gandia molt ben plantat. Jo crec que el terreny de xoc no és de dimensions massa grans, doncs al Villarreal no li va vindre massa bé, el Gandia es va acoplar perfectament i el vaig veure si algú es mereixia guanyar, evidentment va ser el Gandia. Sí, tres punts justos per al club de futbol Gandia. Jo crec que sí. I les novetats, ara sentirem també les paraules d'Adrià Fernández, no? Però les novetats que va introduir en el 11, amb Ayoce, titular, Carlos Igual, Álvaro... Que lamentablement el van expulsar, incomprensiblement, perquè la primera targeta sí que és una targeta per una entrada, que bueno, però la segona targeta és per retrasar una treta de banda, que ningú s'explica per què, perquè no va ser ninguna... Dient que en 4 segons, Ales, el que va tardar en treure. Sí, molt poc, ningú estàvem allà, em va pillar en front exactament, a l'altra banda del camp, però en front, i ningú sabia per què havia la segona targeta. Jo crec que ni ell mateix sabia que tenia la primera, pense, no? Perquè si no, n'haverà de la segona, que és incomprensible, no? Deixar un equip en 10 jugadors per una jugada d'eixes. I Álvaro, bé, l'equip va estar bé, en línies serà molt ben plantat, va portar un poc el control del xoc, no? Perquè, bueno, de futbolista de qualitat enmig del camp, i jo crec que va estar ben plantejat el partit, i el Gandia, com t'he dit abans, crec que va mereixer-ho. Si tingueres que posar un MVP del partit, un millor jugador del club de futbol Gandia, vull dir. A veure, jo crec que van estar tots a un nivell bo, però a mi, jo és que tinc debilitat per futbolistes com, bueno, ara mateix se m'ha anat del cap, el centrocampista, el 22, no me'n recordo. Miano. Feia molta falta la seva tornada. Sí, perquè hi damunt la posició que, quan el col·loquen a la seva posició natural, que és de mig centro, que ve als centrals a treure el valor, no n'hi ha... És un futbolista que és molt difícil de que li lleven el valor, i que organitza bé el xoc, i distribuïs molt bé el xoc, i fa funcionar l'equip. Jo crec que Miano va estar a un nivell molt bo, molt bo. Bueno, doncs tres punts justos, segons ens acaba de contar Jesús Moratal. Ara ja entren tots en joc, és que estava parlant d'ell perquè era l'únic que estava, enteneu-me, no? Però la setmana passada parlàvem que estava els mateixos punts, exactament els mateixos punts, de la zona de descens que de la zona de promoció. Ara el club de futbol Gandia va a 6è, a 4 punts de la promoció, ja ens oblidem de la zona de descens. Sembla que el discurs ara, o que la vida, o que la visió, o que tot, és completament diferent, no? Perdoneu, la setmana passada vaig dir que és que la setmana que ve guanyarem i estarem parlant d'una altra cosa, no? Ja estem parlant d'una altra cosa. Me'n recordava, estava venint i estaven recordant les teves paraules. Dic, ara ja estem, ja hem fet distància, bueno, 3 punts més, però ja és una distància més considerable i ja estàs a 4 punts, que són 2 partits, que bueno, el... Si no recorde mal, no sé si és Patacona o qui és el que està ahí marcant la zona. Roda. El Roda, perdó. I bueno, encara tenim que jugar contra ells i pot ser que... Últim partit de Lliga més, contra el Roda. I si tot va bé, esperem que sí, doncs veurem si molt la juguem contra el Roda. Nacho, la mateixa pregunta, no? Sí, no sé si són 4 o 6 punts, no sé... 4-4 del quint. Doncs sí, el mateix que estan dient els companys, que potser està dalt que de baix.
queden dos mesos, està mirant tot i queden dos mesos justets, el 23 d'abril acaba, i poden passar tres coses, no? Que s'enganxe dalt, o que es quede com està, o que es quede baix. Jo, per l'experiència o per la intuïció, diria que va quedar-se com està, no? Perquè és prou sòlid, no el ve guanyant 4 o 5 partits seguits, ni perdent 4 o 5 partits seguits per enganxar-se dalt o per quedar-se baix. Jo crec que es quedarà ahí titubejant, no? Esta setmana crec que juga contra l'últim, però crec que aquest juga contra el primer, o sigui, al final... I això, entonces, pues ara encara estan allà, pues, s'enganxen, però crec que l'últim mes pot ser prou llarg. No? I prou decisiu, a més. Mm. Hi ha una cosa que, en relació també al que has dit, Jesús, i que volia preguntar-vos, bueno, sembla que les dimensions del Reis de Corella li han beneficiat al Club de Futbol Gandia, perquè el camp és més menut, perquè no arriben tan asfixiats als últims minuts del partit, perquè els rivals no estan acostumbrats, sobretot els grans, com els que venen ara, Hèrcules, bueno, Hèrcules és fora, no?, però Oriol, etc., no estan acostumats a un camp tan menut, que és un poc el benefici que treu el Patacona de jugar-nos a casa. Vosaltres, què posaríeu per davant? Entrada, públic, afició, part esportiva i benefici esportiu en quant al vostre rival. Què s'hauria de posar per davant? A veure, jo crec que no és que el camp li beneficia el Gandia, jo crec que li perjudica el Villarreal en aquest cas, que és un equip que... Pues, a l'Oriola li passarà el mateix, sí, segurament. Però no és que perquè el Gandia també té un equip que en futbolistes que s'agrada tindre el baló i que en terreny de xoc en dimensions més grans com el Guillermo Laue també funciona, sí, bé, sí. No? Per tant, jo penso que el Gandia, això és un punt de vista, hauria de jugar el Guillermo Laue, perquè l'afluència de públic serà millor, el Rei de Corella per veure un partit de futbol és impossible, però que a banda d'això jo crec que li favoreix el camp. Si està en bones condicions, li favoreix també el camp al Gandia, el camp amb més amplitud. O sigui, que tornar a Guillermo Laue és això? No? Jo crec que sí, jo crec que hauria de tornar, penso que sí. Vosaltres? Jo penso que, a veure, i és normal que li favorisca també, contra aquest equip, per exemple, el Villarreal li agrada molt tindre el baló. La Ciutat Esportiva del Villarreal és un camp molt gran, i si el tanque s'ha dit el Reis de Corella, jo crec que noten ells més la diferència que el Club de Futbol Gandia, per a mi. Jo crec que en l'Oriola passarà el mateix, perquè sí que és de veure que tenim jugadors que són de molt bon toc de baló, però sí que és de veure que a Adrián Ferrandis li agrada també esperar i així ràpid, i al final en un camp més menudet aquestes transicions són més curtetes i pot ser que es cansen menys. Jo penso que, a veure, com a terreny de xoc, jo crec que millor el Reis de Corella, però si volen que la gent vagi, el Guillermo Laue. Entonces, i què posaries per davant, a la gent o a la part esportiva? Jo a l'esportiva. Per davant la part esportiva? Sí. Nacho? També, paregut a lo que estan comentant els companys, a veure, Adrián Ferrandis, té un equip molt estructurat, molt ordenat, molt treballat, que tapa molts espais, per tant, és millor menys espais que cobrir en un camp menut, no?, que en un camp gran. Val? Però aquesta teoria també es pot tombar per diversos llocs. El primer, per exemple, és que en el Guillermo Laue l'any passat, per exemple, guanya la Lliga, val? I és un espai gran. En guany també està en casa tenint bons resultats, sí, sí. Per tant, són molt tòpics. I després, per exemple, una altra teoria que pot tombar això és el Gandia fica 1-0 de penalti, si has ficat el Villarreal, que vols espais o no espais, vull dir, les condicions de cada partit funcionen. Entonces, per mi, intentar guanyar alguna cosa abans del partit, per mi és absurd. Jo crec que tots juguen en les mateixes condicions, a tots fa el mateix sol, el mateix aire, el mateix terreny, el mateix àrbit, encara que a voltes no, s'equivoquen, i per supost jo faria el meu estadi, la meva afició, el meu hàbitat natural abans que reduir espais en Reis de Corella, i com diu Jesús, és prou roïn per veure el partit, molt incòmode. Jo he anat a veure partits de segon regional allí i és que no estàs a gust, no em trobo bé, i el Guillermo Laue veus el partit a plaer, a una altura bona, un assiento bo. Per tant, jo crec que els jugadors també prefereixen que vagi amb més gent i jugar en el Guillermo Laue encara que el terreny de xoc siga un poc més desastre. Sí que és de veres que s'està pensant l'opció del que vos vas contar l'altre dia per al partit front al Villarreal, eixe possible dia del club, en donatius voluntaris de lo que considere cadascuna de les persones. Creuen que el millor rival és l'Oriola. I això en el Rei de Corella. No, el Rei de Corella no pots fer-ho, evidentment, clar. És més, si tu li demanes molts diners a la gent, el que vas a fer és que et posen darrere la valla en el pàrquing. Que el veu millor. I efectivament, també estàs en altura. Amb muntar al club, jo no sols ho faria el dia de l'Oriola,
sinó que també es faria el dia del torrent, que venen els dos equips sí. més forts. Bueno, però el dia del torrent cau en és, la crema. És un dia roïn, però bueno, pots clavar a gent. Si poses una hora de 100 que cap fallero té, cap acte... Que pues el dia de... Això és un altre tema que volia treure. El dissabte a les 4 de la vesprada o... Dissabte a les 4 de la vesprada que tens lo frena. A les 4 de la vesprada. Entre Casalleta i Casalleta. Clar. És que és complicat. El dia del torrent també volia preguntar-ho perquè... Perquè, clar, el dissabte és lo frena. El diumenge és la crema. Actes n'hi ha 24-7 en els 23 casals. Què fas? I un partit transcendental com és contra el Torrent, que és un rival no directe, perquè no crec que sigui un rival directe, però sí és un rival atractiu per omplir un Guillermo Lagüe, per a treure diners, per a fer un possible dia del club, per a... Ostres, i te cau justament el cap de setmana de la crema. Com es soluciona això? Perquè no pots demanar un... Bueno, com a poder pots demanar missa, però no pots demanar que te canvien de setmana el partit o que te'l passen el dimecres següent. N'hi ha que mirar l'horari que... A lo millor pots jugar un diumenge pel matí, el mateix dia de la crema, però pel matí, a més de que es faci pues, la missa o el que es fa aquest dia, que és la missa de Sant Josep, sí. pues aquest dia jo crec que sobre les 12 del matí no seria mala opció. Que... Perquè això és l'altre, que no hem mencionat, que els jugadors... tenint la sartén pel mane, com sol dir-se, de no cobrar, estan demanant jugar dissabte per a, bueno, pues, tindre aquesta llibertat, el diumenge poder estar en la seva família, de poder eixir de festa encara que perguen, o no eixir, sí. poder celebrar el que consideren, i, clar, si continua la situació igual, en plene decidirà. Fall és que van a demanar. Jo crec que jugar dissabte, no? Tingut, jo crec que sí. Han tingut, entre cometes, sort, perquè és un equip valencià, perquè si fos Alacantí o Castelló, més problemes. Entonces, jo crec que si se ho parlen, el mal menor és jugar dissabte... Torrent, jo crec que té falles també. Torrent, sí, sí. Torrent és una localitat, en cas, sí. si no recordo mal, més sí. falles que Gandia. O... Sí, sí. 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 Llavors he jugat primera reacció amb els equips d'Alacant i això, això intentes canviar alguna cosa yeah. i no deixen. I és molt difícil. Bueno, això li passarà, per cert, a l'Unix pel Bàsquet Gandia, que el 9 de març juga contra l'UCA Múrcia. A veure com li dius als murcians, no, no, canvien la fetxa que estan en les falles. L'any passat també va caure dia 20, així, en el pavelló, contra l'UCA, crec que va ser també, i en guany li toca. Però jo penso que els futbolistes, vale, està bé que tinguin algun poder de decisió per la situació en què estan, però és que... Però anem a veure, que això és la pescaia que se mor de la cola. Si ho fa una hora que no va la gent, pues no podran ingressar-te diners i per tant de cobrar més. I aquesta iniciativa que volen fer del dia del club, pues si no va afluència de gent, pues no tindran tant diners per sí recobrar. Sí que he vist que les dues Pasques, primera Pasqua i Sant Vicent, també juguen les dues, no com en preferent que juguen una. I ahir igual el dissabte sí que poden tapar-ho, però clar, ara prenes falles és complicat. És que realment l'horari que poses aquest cap de setmana és pràcticament secundari perquè et baixi. Jo faria un diumenge que és el dia menys actiu del Montfaller, diguem, pel matí. Bueno, sí. Sí, però el dissabte, les coses com són, jo crec que hem de posar també totes les cartes sobre la taula. El dissabte és el dia més exigidor de totes les falles. Sí, però si som professionals per unes coses i professionals per unes no. Ahir hi ha un amic que xova la penya, diu, és que clar, si xoven la penya diumenge de matí no puc eixir el dissabte. I un altre li diria, pues eixi el divendres, que és un millor... O deixar la penya. Sí, sí. Però estem parlant de tercera divisió i estan... Sí. O sigui, jo he posat per davant, l'eixi de festa o xovar un partit de futbol... Dissabte a les 3 i ja està. I que vol anar al centre. Clar, jo sé, que vol anar al futbol, vol eixir en l'ofrena, la seva falla, i després vol eixir de festa i el diumenge tindre-ho tranquil. Jo també posaria dissabte a migdia. Que, tornant un poc a la situació del Club de Futbol Gandia, parlaves de l'expulsió d'Ayoce, és una queixa reiterativa que té. Ara sentirem les paraules també, que sobre això també fa menció Adrià Ferrandis. Vosaltres que sou entrenadors, no sé jo els mitjans de comunicació com estaven en les vostres èpoques, però quan vos heu queixat els àrbits, heu notat que han sigut millors, pitjors, iguals, com canvia l'assumpte? Jo crec que les declaracions que hem fet nosaltres a aquest nivell no tenen massa repercussió, en el sentit que no arriba a l'estament arbitral com per a que modifiqui una decisió arbitral. Però que ara les xarxes socials és molt fàcil que arribi sí, tot, Sí, però... No, jo tampoc penso que les paraules d'Adrián Ferrandis afecten o facin que s'arribi piten diferent al Club de Futbol Gandia. Jo crec que això, pues, no sé, veuran que a lo millor possiblement és el Villarreal, el Llevant, Roda, que també és filial, no sé, a lo millor tirem més ahí també... De totes maneres... Però no crec que siguin per les paraules d'Adrián Ferrandis de que es queixi.
Jo crec que aquesta jugada, com ha dit Jesús, és totalment aïllada, no és dubte de dubte, doncs mira, tira perquè sí. És una jugada que l'explicació que ha donat és l'únic argument que ha trobat jo, que no sabia que en tenia una. Jo estic convençut que no sabia que tenia la primera, no recordava que l'havia de treure la primera. Perquè no té trellat, una altra cosa és una jugada que dubtes i sempre tires perquè a un costat. Com va respondre? Perdona. Van muntar allí al voltant de l'àrbitre, van anar tots els jugadors, i bueno, van a l'explicació, però ja havia tret la targeta groga, i quan treu la targeta, jo sí que recordava, perquè treu la targeta groga i no sé si qui estava jo al costat, però ahí estava, no sé, qui estava al costat, crec que té una lloce, i l'àrbit va tardar un poc en treure la segona, perquè crec que va tindre que mirar, perquè no sé, i entonces va treure la segona, però quan ja la treia, ja no pot tirar enrere. Van muntar allí, i la gent demana, els jugadors demanen explicacions, inclús crec que en aquesta mateixa jugada l'assistent el va quidrar i no sé si va amonestar algú de la banqueta o el va costar... Però jo penso que la va treure sense saber o sense recordar que l'havia tret la primera, perquè la primera crec que va ser en la primera part. Encara que ara ja estiguin molest en un equip, jo crec que la majoria són professionals i saben i no estan influenciats per declaracions, penso jo. Home, si... Jo ja parlo de la part més humana, si tu li tens ràbia, no ràbia, si estàs molest en algú, és més fàcil, en un moment de dubte, ja no la targeta groga, que segurament això ja vaig a més per la part que dius tu, Jesús, però en una cosa de dubte, si li tens mania o ràbia o estàs enfadat o molest en algú, les coses com són, és més fàcil decidir cap a un costat que cap a l'altre. Inconscientment, és cert, no vas a prendre una decisió que sigui molt llamativa, però poquetes decisions en contra d'un sí que afecten. A mi vol que... marcar una mesura de dir, així no es perga temps, que a la mínima aneu a tal, i se va precipitant. Bueno, jo crec que el millor que podem fer, perquè estic parlant tot el rato de les paraules d'Adrià Ferrandis, anem a sentir, aquesta entrevista ja vam mantindre el dilluns amb el tècnic blanc i blau, hem recuperat una part, jo crec que la part amb més substància per a poder comentar entre tots, i a veure què opinen els que saben de futbol de les paraules d'Adrià Ferrandis. Anem a sentir-les. Una victòria que, com bé dius, vos desahoga, no? Vos heu llevat en la part de la necessitat, entre cometes, vos heu llevat una losa de l'esquena amb aquesta victòria? Bueno, jo crec que la losa se l'anem a llevar d'ací 9 setmanes. Ese és l'objectiu, disfrutar del camí, disfrutar de les coses que mos estan venint dolentes, que són moltes, i sobretot reivindicar-nos com ho estem fent, i d'ací 9 setmanes ficarem la nota final de la temporada que hem fet. Jo crec que és pronte, queda el millor, el més bonic, el més complicat, i anem a disfrutar-ho i anem a aprofitar l'ocasió que mos està brindant del futbol. Mai has canviat el teu discurs sobre quin és l'objectiu de la temporada i cap a on mires dins de la taula classificatòria, que és cap a dalt i cap a aquests possibles llocs de promoció a una possible segona ref. Amb aquesta victòria també, tu com a entrenador també el reivindiques, imagina. No, jo no tinc res que reivindicar-me, jo sóc l'afortunat, jo crec que n'hi haurien moltíssimes persones, moltíssims entrenadors que se canviarien per mi a pèl en aquest moment, i els que no ho pensen i pensen que estan en millor situació que jo, jo us dic que jo no me canviaria per ells, perquè jo tinc el millor equip de la categoria, el millor grup humà de la categoria, i que quedem com quedem, jo me vaig a sentir molt orgullós de lo que hem fet esta temporada, perquè crec que té moltíssim de mèrit. Sobre el partit, parlaves d'aquesta expulsió d'Ayoce que us va deixar en 10 en pràcticament tota la segona part. Conta'ns què va passar, perquè no entenem completament res. Jo és que veig que cada vegada que parle pareix que hagi que mos cau una llosa damunt, no? Pareix que estiguen esperant les meves declaracions per a fer un poc pitjor la setmana següent, no? Bueno, vaig a pensar que no estan afortunats, que no estan tenint sort. Espero que d'ací al final de temporada tinguin la sort de no llevar-nos, sinó de ser neutrals i de ser imparcials, que crec que no ho estan seguint, i l'expulsió d'Ayo convida a tot el món a que la veja, perquè no té ningú sentit que tu a un jugador per 4 segons li tragues la segona groga i mos deixes en 10. I per acabar, estem en la revolució dels locos del Club de Futbol Gandia? Jo torno a repetir que jo estic encantat. Jo estic encantat d'estar amb ells, de veure com s'alegren les victòries, de veure com les celebren, de veure com se reivindiquen, de veure com ploren les derrotes i s'alcen una altra volta per a tornar a competir. I el que dubte d'ells és que el loco de veritat de manicomio és ell, perquè aquest equip jo crec que així haurien d'estar tots apoyant-los, tots animant-los, tots darrere d'ells, perquè el que estan fent per mi és èpic. Bueno, pues ahí están les paraules d'un Adrià Ferrandis. Estava apuntant-me jo les parts, perquè jo crec que les 4 preguntes que hem tret d'esta entrevista, les 4 són analitzables. Per una banda, la dels àrbits, no? Ja hem fet menció ja d'aquesta situació. A mi ja, en la primera pregunta que li faig sobre la possible losa que s'havien llevat amb la victòria, a mi em sorprèn la resposta quan diu
la llosa que diu ell, ens la llevarem d'ací 9 setmanes. Jo penso que no deuen portar res damunt de pes, no? Al final, ells estan treballant pràcticament sense veure res, sense guanyar res, i ells tenen que eixir al camp, jo crec, a disfrutar. I si eix bé la cosa, doncs mira, aquest cartell que el poses tu en tercera ref, i el diran, potser l'any que ve, doncs si no estàs així, estaràs en un altre equip de la mateixa categoria, i potser doncs, tens aquesta sort, no? Igual que Adrián Ferrandis, està eixint-se sense cobrar, sense res, i jo crec que això li dona visibilitat, clar, exacte, jo crec que sí. Sí que de veres que és un equipàs, que el Gandia ha fet un equipàs, no n'hi ha que dir el contrari. Però jo crec que això, aquest pes que tenen damunt, jo crec que ells no el noten. I això l'osa de les 9 setmanes, que jo no sé si llegir entre línies, per una banda... O sigui, acaba, peguem a fugir tots. Efectivament. Mos queden 9 setmanes, anem a aguantar, anem a disfrutar-les com puguem, però d'ací 9 setmanes, en el cas de no entrar en promoció, perquè serien 13, que és un mes, però mos queden 9 setmanes, anem a disfrutar-les, que para lo que me queda en el convento, ya sabes lo que diuen, y cuando de hace 9 semanas la losa me la llevé, me la anemos. No, lo he visto en China, pero puede ser. Ostras, a mí ese mensaje me va a calar per esa parte también. Yo pensé que sí, totalmente. Están cansados, están farts, ellos están entrenando a soles, y sí. A veure, a mi em consta que equips s'han anat a per jugadors del Gandia, els han dit de fitxar i els jugadors han dit que volen eixir d'ahir, però clar, han de perdonar els diners que falta per cobrar i evidentment estan ahir perquè han d'aguantar la situació i demés. Per tant, jo crec que si a qualsevol li digués hasta avui cobres tot el que el deguem i te'n vas a un altre equip, jo crec que el 90% no sé, se aniria segur. Per tant, estan aguantant una losa. Sí que el concepte d'èpic també, el copia també, no? Està bé. Adrián crec que fa d'entrenador, no? Parla molt bé de la plantilla, se la tira al seu costat i demés, però sí que lo de les 9 setmanes queda molt clar que va fora. Èpic, home, també igual un poc exagerat, no? Per mi èpic és el que va fer el Madrid l'altre dia contra el Liverpool, però... Tenia que treure en algun moment. Vull dir, èpic, sí, és un bon equip, quan diu Berna, estan competint bé i crec que la feina, no? Odia per el tema de que jo puc decidir quedar-me o no quedar-me, però si em quede, competir és que hi vaig a per totes. No vol dir que jo me quede i no vaig a córrer més perquè no cobre, vull dir això. Per tant, el concepte ètic, per mi, èpic és prou elevat. Èpic és el que ha de fer barajes i vols el baraj. Sí, però bueno, això és el que volia dir. Sí, però això de les 9 setmanes, a mi també... A mi me resulta curiós el que utilitza per a medir, en setmanes, lo normal és medir, mos queden 10 partits, mos queden 10 partits, però 9 setmanes és que és com si digués, ostres, que ganes tinc de que passen aquestes 9 setmanes, descontant el temps. Dos mesos justets des d'avui. Com el que està en la presó i està fent el market. I sempre i quan no es claven en promoció, que si es clavaren per alguna d'aquelles són 13. Per això deia jo que com es queden a la meitat, l'últim mes té que ser llarguíssim. Jo he fet moltes entrevistes i moltes preguntes a Adrián Ferrandis i tot teu... No hace puntada sin hilo, ¿no? Que mes, todo. Y ahí, o sea, no, que va a decir que cuando dices 9 semanas es por algo, es porque sí, está contando, no, está tachando las semanas. Yo no había pensado en el chao, pero sí. He dicho que no para ver en Pascua, pero sí, yo, igual de buenas vacaciones como en Nadal también, ¿no? Va a ver si agarré un poco de oxígeno para acabar. Y después, me agrada cómo acaba, y también volví a preguntaros por esa parte, acaba de nuevo en un mensaje de unión entre tots i totes, vull dir, entre jugadors, directiva, tant la institucional com la esportiva i econòmica, sense mencionar-nos els mitjans de comunicació, afició... Ostres, jo crec que cada vegada necessita més aquesta unió, evidentment, per sentir-se recolzat per tots els que estem al costat del Gandia, però perquè jo crec que també ha d'estar cansat que n'hi hagi divisions. A veure, sempre que tens algun comentari en contra o alguna opinió que no se correspon a el que tu penses, doncs te genera un poc de... Dius, ostres, aquest tio està parlant mal de mi. Encara que sempre diguem als entrenadors, nosaltres ensaiem d'aixes situacions i no volem...
no fem cas de lo que sí, sí, sí que cala, sí que cala quan uno parla mal de tu, sí, sí, sí. Que cala. Entonces, te... ho fa molt bé com a entrenador i això tema, i això te desubica un poc, per tant, ell necessita que tots remen en el mateix sentit, perquè les coses vagin el millor possible. I sí, és cert que és el que diu Nacho, que sempre té un missatge de recolzament a la plantilla. Després, de... quan tanca la porta del vestuari, pues, en vinxarà dos o tres, es sí, dirà sí, tal. Sí, bueno, això cara, ho heu fet tots, jo crec. Sí, no, però home, de portes cap a fora sempre tens que donar la imatge d'un no pots tirar-li la culpa a ningú, i, perquè no, perquè això te se tornaria en contra en seguida. Els que tenen que treure, treure aquesta situació són els mateixos futbolistes, per tant no pots anar en contra d'ells mai. Bueno, estem poc a poc ja quedant sense temps, jo sé que si algú volia parlar d'algun altre equip sí, bueno és ja, que, ja he assenyalat el que m'ha dit. No, està molt bé que parlem del Gandia i tot això, però n'hi ha més equips en la ciutat, com la setmana passada parlàvem del Porto i Beniopa i de més. En preferent, n'hi ha dos equips de la comarca que estan fent molt bé, com és la Font i Tavernes. I, Edu està de categoria, content, Edu és un fenomen, està de categoria. No té... Un altre que també parlava amb tu dels àrbits. Ell no té problemes d'àrbits ni de res. Em va agarrar l'altre dia, diu, tenen mi acompanyant a Muro. I te'n vas anar a Muro en ell. Vaig anar a Muro en ell, sí, i molt bé. Estan també passant-ho mal, per moltes, deportivament, per baixes i inclemències i més. Però estan a 5 punts de l'Olímpic, que és el que marca la promoció, i esta setmana juguen en casa contra ells, dissabte a les 5, i si guanya, pues, es claven a 2 punts, que estan ahí, estan vius i de més. Per tant, és un partidàs i pues, volia simplement recordar-ho. I aprofitant això també, pues, en general, el que vaig notar parlant amb la gent i de més, aquest xicot de malestar, no?, dels grups de preferent de l'any que ve, no?, és que no saben si quedar els 8 primers és un premi o un castig, no? Vull dir, estan en prou, joder, o ens enganxem a la promoció i tenen vius o què, però si no, ens quedem ahí i l'any que ve vam jugar a Redoban, que està al costat d'Orihuela. I és un poc l'ambient de preferent, simplement pues, comentar-ho. No, i molt bona temporada de la Font, em sembla que està fent una temporada espectacular, guanyant-li a l'Olimpí. No, ja no només està, porta una trajectòria des que van pujar, és cert que l'ascens va ser una característica un poc especial. Ningú se l'esperava, la veritat. Sí, però a partir d'ahir s'han consolidat un poc ahí en preferent i ja porten dues temporades que no van en principi no tenen per què patir, estan fent una campanya molt bona. Bueno, pues, a veure si la pròxima vegada tenim més temps, perquè vull que l'últim minut que tenim, ahir per la vesprada nit, bueno, vosaltres m'imagino que coneixeu algun cas, no?, de futbolista que s'ha passat a la política, no? Con, no sé, bueno, Marcos, per exemple, sí, no? Marcos, sí. Bueno, ahir per la nit s'anunciava que el número 3 de la llista del Partit Socialista en les pròximes eleccions serà Jesús Naveiro. No se sap massa bé en quina regidoria, sembla que no anirà directament als esports, pot ser que tira també prou per educació. Ja sabem que ell és mestre. Ostres, Jesús Naveiro com a regidor, què vos sembla? Jo, Jesús, el coneixeu bona... ja, sí, per això ho trac. Tinc una bona relació, no? Igual que amb Marcos. També Marcos, de fet, totes les setmanes sopem pràcticament junts un dia, no? I jo penso que està bé que una persona que estiga coneguda del talent que tenen els dos, tant Marcos com Jesús. Sí, tenen una idea similar. I pues, que estiga en la política, perquè bueno, perquè al final tenen que treballar, són gent que té que treballar pel poble i té que conèixer un poble d'això en gràcies de la ciutat. Sí, damunt ell, emblema de l'equip de futbol de la ciutat, damunt és mestre, si no és esports, és educació, jo crec que gent d'aixina sempre és vàlida per la política. A banda d'això, jo conec prou personalment, també soc professor i la veritat que és una persona excepcional, és un tio que parles en ell, sempre para a aclarir, a parlar de futbol, i és un tio molt especial. Jo crec que és un acert d'aquest partit, no ho sabia. De José Manuel Prieto, que està fent la seva pròpia llista. Jo comento jo que n'hi ha una conferència este divendres de Joan Estornell, que és un bon amic meu, i va fer una conferència, una xerrada. Divendres a les 7 de la vesprada, en la biblioteca municipal. Ho miraré exactament. A les 7 de la vesprada. Sembla que és a les 7, en la biblioteca, xerrada sobre el 75 aniversari del Club de Futbol Gandia, una sèrie de xerrades sobre la història de la ciutat que estan fent a través de l'IMAP, i evidentment estan més que convidats, allà estarem segurament. Sí, sí, sí. Si no va passar res, sí. Sí, exacte, efectivament, si no passa res. Ho ha fet així al final lo de Jesús Naveiro, jo crec que ja estarà més assentat, a veure si parlem amb ell també, i podem portar aquesta opinió tant de Naveiro com vostra sobre la situació política. Berna, moltes gràcies. Gràcies a tu, Marc. Nacho, gràcies. Jesús. Gràcies, Marc. I moltes gràcies a vostès també, per estar una setmana més amb nosaltres. Fins demà.